Ma abuelo fue un llaurona, ma abuelo fue un llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vesprada, benvinguts a Radio Pego per un nou capítol de Va de Vie, la vostra crònica de binatural. Difícil continuar amb la nostra crònica sense parlar d'un tema més que tendenciós, els sulfits en el vi. No cal recordar que el sofre és un element indispensable, per a no dir essencial, per a la vida a la terra. És un element químic, un mineral de nombre atòmic 16 i símbol S. Tant a la vinya com a la bodega, el sofre s'utilitza des dels romans que ja coneixien les seues virtuts. Per al vi, el diòxid de sofre, o SO2, es pot utilitzar durant la vinificació per eliminar els microorganismes que no participen en la fermentació, però també a l'embotellatge per a millorar-ne la conservació. Els sulfits es formen quan es posa en contacte una quantitat de diòxid de sofre amb el vi. La qualitat i l'origen del sofre són importants. Pot ser volcànic, en pols groga o precedir de la indústria petroquímica, més barat. Des del segle passat, els processos industrials s'han generalitzat. La química és cada vegada més present en els processos de transformació alimentària. Els sulfits tenen propietats antioxidants i antibacterianes, per la qual cosa s'utilitzen com a conservants i estan presents en molts productes alimentaris. Els compostos de la gamma E220, de E220 a E228, que es troben a l'etiqueta, pertanyen tot a la família dels sulfits. Tots els vins embotellats des del 8 de desembre d'enguany 2023 han de mostrar a l'etiqueta la llista dels ingredients utilitzats, així com una taula nutricional o un code QR que envia a una pàgina web amb aquesta informació. Els sulfits són acusats de causar mal de cap, sabent que els pesticides i fungicides utilitzats a la vinya també contribuirien a la ressaca. Pitjor encara, algunes persones desenvolupen intolerància als sulfits, com amb el gluten en els blats seleccionats. A l'any 60, alguns viticultors il·luminats francesos es van proposar elaborar vi sense cap additius, començat per el més difícil de tots, el sofre. Els més coneguts són segurament Jules Chauvet al Beaujolais i Pierre Auvernois al Jura. La llista és massa llarga per a citar-los tots. Una comunitat a la recerca de vi san, bio, pur. Conec aquí a la Marina Alta alguns viticultors que produeixen vins naturals, però que tot i així hi afegeixen sulfits per raons personals, pot ser per tranquil·litzar-se. Un vi bio pot passar anys sense cap problema. Les àmfores romanes ho testimonien, sempre que es conservi en bones condicions, preferiblement al menys de 25 graus per evitar una refermentació, per exemple. Tots els vins contenen sulfits. Naturalment, en quantitat infimes, inferiors a
10 mg per litre o afegits en valor definits per a cada categoria de vins, industrials, ecològics o natural. Per als vins dits convencionals o industrials es compten entre 150 i 200 mg per litre, fins a 400 mg per als vins licorosos. La certificació ecològica permet entre 100 i 150 mg per litre i entre 70 i 80 per a un vi certificat Demeter provinent de l'agricultura biodinàmica. Un vi és considerat com a natural si conté menys de 20 mg de sulfits per litre. Fixat les magnituds. L'associació francesa 20 Méthode Nature té dues certificacions. Una pels vins sense cap sulfits afegits i una altra per vins que en tenen menys de 30 mg per litre. Són 10 vegades menys que un vi industrial. Dit això, qui pot més, pot menys. Es poden trobar vins al mercat amb certificat ecològica que contenen menys o zero cap sulfits afegit. També hi ha vins amb anàlisis de laboratori a 0 mg. Són els anomenats vins doble zero. Res a la vinya, res a la vinificació. Més fàcil a dir que a fer. Als anys 80, l'alpinista francès Patrick Edinger va ser un dels pioners de l'escalada lliure. Va contribuir moltíssim a defensar i popularitzar aquest esport extrem. Mai no va revendicar cap superioritat per no fer servir equipament durant les seues progressions. Simplement, hi trobava el seu equilibri interior i una forma de puresa. Era un esportista admirat per tots els practicants de l'escalada. Arreu del món, viticultors han decidit seguir el moviment del vi natural i ja no utilitzen cap additius en les seues criances. Una iniciativa radical tant com respectuosa. Ara escoltem Raúl Ferrer Gallego, doctor en enologia, que ens dona la seva opinió sobre els sulfits. Salut i vi! Bones. En primer lloc, m'agradaria dar-li les gràcies a Jerome per la invitació en aquest espai tan important, no, per a la divulgació dels vins naturals. El meu nom és Raúl Ferrer Gallego, jo soc investigador del CSIC, he treballat al món de la química enològica fa més de 15 anys, però també soc enòleg i propietari d'un celler familiar amb els meus germans Miguel Ángel i Pedro Pablo Ferrer Gallego. El nostre celler és un petit celler que està situat al Parc Natural de les Soses de Cabriel, a l'interior de la província de València, i el nostre projecte endèmic està basat en la conservació del nostre territori, de la nostra cultura agrària i de les nostres vinyes. Nosaltres fem vin natural des que vam començar la nostra activitat, fa més de 10 anys, i sempre hem fet els vins d'aquesta manera, sense sulfits. Són vins de varietat bobal i no tenen cap tractament ni a la vinya ni cap additiu al celler. Els denominem vins 0-0. Des del meu punt de vista, com a enòleg i investigador, penso que es poden fer vins d'una alta qualitat d'aquesta manera. Però per això s'han de tindre alguns coneixements i s'ha de tindre alguns cuidats especials des de la vinya fins a l'elaboració, al celler. El sulfurós, des d'un punt de vista químic, és un additiu molt usat a la indústria alimentària per les seves característiques, perquè és un antioxidant, un antimicrobià i un antioxidàcic molt important. I en el vi es troba de 3 formes diferents. Trobem el sulfurós total, el sulfurós combinat i el sulfurós lliure. Les seves activitats depenen de la concentració que hi ha en el vi i també del pH.
En els últims anys s'ha demostrat que la ingesta excessiva i continuada de sulfurós pot tindre conseqüències per a la salut, com a certes al·lèrgies i intoleràncies. No és per això que l'Organització Internacional de la Vinya i el Vi va decidir fixar uns límits entre 150 i 200 mil·lígrams litre de sulfurós total, depenent de la quantitat de sucre que hi ha en el vi. Hi ha molts enòlegs i consumidors que pensen que no es poden fer grans vins elaborats sense sulfurós, però la nostra experiència i la meva experiència me diu el contrari. A més, hem fet vins de molta qualitat d'aquest tipus, que a part de tindre característiques organolèptiques d'alta qualitat, són vins que senten bé, que ajuden a la digestió, pel seu contingut en llevats, perquè recordem que aquest tipus de vi, sense sulfurós, que com havíem dit era un antic microbià, doncs tenen una part important de llevats que venen de la vinya, perquè la gent que treballa amb vins sense sulfurós no només fa aquesta activitat de no afegir sulfurós, sinó que també fan unes vinificacions normalment de vins sense filtrar i sense clarificar. És gent que treballa conscientment la vinya, sense afegir grandes quantitats de fitosanitaris, i per això els vins tenen unes característiques diferents. Per això jo animo a la gent a demanar aquest tipus de vins als restaurants i a les vinoteques, perquè crec que obriran un nou món del vi i seran bo per a la seva salut el consum prolongat d'aquest tipus de vi. Res més, jo voldria agrair una altra vegada a Jerome aquest espai, que tinga molta sort amb aquest programa que és tan important sobretot per a la divulgació d'aquest tipus d'elaboració i sobretot per als elaboradors que fem vins lliures i vins que són diferents. Moltes gràcies, salut i diversitat. És moment d'estar units